poder gravar sense Estic internet. Gravar, sí. Grava? Estic gravant, sí. Dóna error. No té prou. Bueno, però si grava, si Sí, per queda gravar, sí. gravat... Ara tira, eh? Ara sí. Bé, va. Si fem això, ho gravem, Vale, ja està, no, sí. però igualment està gravat i ja està, no passa res. Si no ho penjarem després, així en cas el podem editar. Se'n va, dóna error. Queda Però bueno. o no us veu? Sí, no, hi penjaré. Ja està bé. La cobertura, No passa res, mentre quedi gravat. no, jo estic gravant. Ara. Bueno, benvinguts a totes i a tots. Perdoneu aquest mínim retard, però ho volem retransmetre per streaming, però no hi ha prou dades, però igualment ho gravarem i així ho podrem penjar en posterioritat i així serà accessible a tothom. Bé, doncs això, com ho deia, benvingudes i benvingudes a tothom a aquesta presentació d'aquest llibre L'Església a Menorca en el segle XIX. Jo seré molt breu, just donaré la benvinguda, però volia agrair especialment a el Bisbat el fet d'haver-nos deixat aquest espai meravellós per fer la presentació, que jo crec que és un lloc ideal per fer-ho. Evidentment a Documenta Balear, que és qui ha publicat aquest llibre en col·laboració amb l'Institut Menorquí d'Estudis, fruit d'un acord que tenim des de fa anys, i també en Xavier Martí per accedir a fer la presentació i per suposat a Miquel Àngel Casasnovas per haver escrit aquest llibre i aquest relat curt i accessible a molta gent, però a la vegada molt ben documentat, molt instructiu i que trobo molt necessari per entendre el paper de l'Església en un segle en què no va ser fàcil, caracteritzat per aquestes confrontacions, no? I aquest replantejament de les relacions entre l'Església i l'Estat en un context de la crisi de l'antic règim, i que jo trobo que queda molt caracteritzat i no només s'cenyeix a Menorca, que evidentment és el protagonista a Menorca, però també va més enllà perquè, com diu ell, concep també tot allò que passa en aquesta illa com un laboratori, de fet, de la confrontació entre el catolicisme i les noves forces emergents de la societat contemporània. I bé, jo ja no volia dir res més, també volia agrair a Cili tot l'esforç per totes les gestions, que ha anat fantàstic, i a l'equip aquí tècnic que també està donant tot el possible perquè això funcioni. I bé, moltes gràcies. Sense més a dir, jo ja dono la paraula a en Xavier Martí perquè faci la presentació, que ell és membre de l'IME i de la secció de Llengua i Literatura. Bona nit. Benvinguts a la presentació del llibre que du com a títol L'Església a Menorca en el segle XIX. Molt agraïts perquè se m'ha brindat aquesta presentació d'aquest llibre, molt interessant, d'alguna forma perquè també amb alguns escrits que he fet he tractat aquesta temàtica del segle XIX també relacionat amb l'Església, i és una època, per tant, molt interessant i per cert, també hem de dir, poc coneguda o no tan estudiada com altres èpoques. Bé, he de presentar a Miquel Àngel Casasnovas, i el que passa és que jo no sé si
he de fer molta presentació perquè és una persona prou coneguda aquí a Menorca, més encara aquí a Ciutadella, però bueno, per seguir una mica el protocol diré 4 dades sobre la seva persona, biografia i publicacions. Bé, Miquel Àngel Casasnovas és historiador, professor de secundària. Actualment és director de l'Institut Josep Maria Quadrado de Ciutadella. És un doctor en història i darrerament també ha obtingut el grau de Ciències de la Religió. Per tant, una temàtica d'història i religió que ell coneix prou bé. És president de la Fundació de l'Enciclopèdia de Menorca, vicepresident del Cercle d'Economia de Menorca i també un membre actiu, molt actiu, de l'Institut Menorquí d'Estudis. Ha publicat diferents llibres, entre ells la història de les Illes Balears, l'economia menorquina al segle XIX, història de la conquesta cristiana a la Guerra de Successió, biblioteca, llibres i lectors, la cultura a Menorca entre la Contrareforma i el Barroc, història de Menorca, l'economia balear, de Menorca a Istanbul, el saqueig turc de Ciutadella, el volum de l'Enciclopèdia de Menorca, Història 3, el crac de 1911, una crisi financera a la Menorca de l'inici del segle XX, Menorca i Eivissa, dues illes, dos relats històrics i econòmics, etc. I una llarga relació d'articles. Bé, el segle XIX, per tant, com he comentat abans, és un segle no gaire estudiat, no s'ha publicat molt de material en comparació amb altres èpoques. És un segle, el segle XIX, un segle convuls, tant a nivell social, a nivell polític i a nivell religiós. I des d'un punt de vista del context històric i religiós, aquest llibre s'emmarca en la crisi de l'antic règim fins a la formació del que seria, sobretot, la revolució liberal. Per tant, es troba inserit des d'un començament en els turbulents anys del retorn del rei absolutista Ferran VII, passant per les guerres carlines, fins a la restauració borbònica amb Alfons XII. Per tant, tot un cúmul de successos històrics molt importants que van fer trontollar també en algun moment la relació i els fonaments també de l'Església perquè suposava un canvi radical. Tota aquesta època es troba, per tant, amarada d'una aferrissada controvèrsia també entre la mateixa Església catòlica, entre els mateixos catòlics de tendència carlina, per exemple, i amb el sector del catolicisme liberal, diguem-ne, moderat. Per tant, no hem de pensar en l'Església, com a vegades se pensa, amb una certa visió uniforme, sinó que sempre al llarg de tota la història de l'Església hi ha hagut aquestes diferències, tendències dins del mateix si de l'Església. No és aquesta uniformitat que a vegades se mos fa veure o a nivell de premsa. Per tant, en aquest context cal tenir en compte la publicació del llibre també el Liberalismo es pecado, de 1884, de Félix Sardà, que va marcar època, sobretot en la tendència més intransigent i conservadora de l'Església, encara que també hi va haver una certa reacció en contra d'aquesta visió més controvertida de l'Església amb aquesta publicació del Liberalismo es pecado, però al cap i la fi va guanyar, sobretot terreny, aquest llibre, i uns anys després de la seva publicació, de l'obra aquesta de Félix Sardà, es convertí com a punt de referència, aquest llibre, model i patró de tot l'episcopat espanyol
contra el liberalisme. Bé, el llibre d'en Miquel Àngel Casasnovas, que podeu veure aquí, el podeu adquirir allà darrere també, està publicat en aquesta col·lecció Quadres d'Història Contemporània de les Illes Balears. Són 60 o 70 pàgines, però penseu que ell ha hagut de fer un resum, perquè és el que demana aquesta col·lecció, amb aquest format, i ens fa aquesta visió de l'Església de Menorca al segle XIX. Jo sé, i confirmat plenament, que té moltíssima informació que ja més endavant ja publicarà. Per tant, aquí fa just una pinzellada de lo que és aquesta informació que ell ha recollit i ens dona aquesta panoràmica global de l'Església en el segle XIX. I comença amb la creació del Bisbat de Menorca de l'any 1795, que va ser un intent ja de la mateixa corona britànica aquí a Menorca de voler erigir el bisbat que fos independent de Mallorca. Els britànics no ho van aconseguir, tenint en compte que encara en el segle XIX 1802 ja passa a Menorca a mans espanyoles, però els 4 anys anteriors correspon a la tercera dominació britànica. I els britànics no ho van aconseguir, però després, a època, abans ja espanyola, es va aconseguir aquesta erecció del bisbat de Menorca. Perquè els britànics van tenir un conflicte en l'Església, però jo he de dir una cosa que tal vegada també a partir del que jo he trobat, que els conflictes més bé a nivell de jerarquia eclesiàstica. Perquè si, per exemple, agafant com a exemple el problema que hi va haver amb el capellà del castell Jaume Pelegrí en la revolució de 1810, hi ha un enfrontament molt fort amb el bisbe Juano, i perquè una de les coses que l'acusa el bisbe Juano en Pelegrí justament és que hagi firmat una carta, juntament amb altres capellans de la part de Llevant, hagi firmat una carta en favor del governador Fox, és el governador de Menorca anglès, quan el bisbe Juano deia que se limitava, el govern britànic limitava poder fer d'una forma completament lliure la pràctica del catolicisme en alguns terrenys, cosa que va crear aquest enfrontament amb en Jaume Pelegrí, que va dir que no en absolut, i van firmar una carta dient que tenien plena llibertat d'exercir la religió catòlica com havien fet amb el Tractat d'Utrecht, que ho manava així. I això suposava, per tant, un enfrontament claríssim entre el bisbe i el mateix Jaume Pelegrí. El bisbe li diu al Jaume Pelegrí: le mando, le ordeno que siga las instrucciones que le dije, no? Una cosa així. Per tant, hem de tenir en compte que també els bisbes en aquella època se basava en el que se denominava el dret de patronat, és a dir, el rei havia de donar el vistiplau per poder erigir els bisbes espanyols, els nomenaments. Per tant, els nomenaments sempre anaven en relació amb la tendència del rei. Bé, un altre conflicte molt important que hi va haver durant l'Església del segle XIX va ser la introducció aquí, sobretot a partir de la Revolució de 1868, la gloriosa, que va motivar la llibertat de cultes i va suposar, per tant, un enfrontament molt gran entre l'Església i el protestantisme. Sobretot una branca que se va instaurar aquí a Menorca, que era el metodisme, que es va arrelar fortament a Mo i el Castell, i en Francesc de la Torre, de tendència maçònica, republicana, va ser el que va introduir el protestantisme en aquest segle XIX i, per cert, va crear la primera església protestant a Menorca i a Espanya. Per tant, la introducció del metodisme va suposar també a nivell pastoral per a l'església un problema, perquè, per exemple, el castell que es va introduir Anna i John Thompson, un capità
de vaixell anglès que se va instal·lar a Castell, en el carrer Stuart, per cert, en el número 2, mira la cantonada de Banca les Fonts, i van crear, van fer escolta metodista, feien escolta també una escola nocturna, i justament uns anys després, 1888, la família Turmo, dels quals Eduard Turmo, el fill, va ser capellà, va donar una part de l'edifici també del carrer Stuart per instaurar allà el que serien les monges carmelites. I de fet era una intenció pastoral molt clara de contrarrestar les forces protestants que agafaven molta auge, sobretot a Molles Castell. Bé, res més, no vull dir res més perquè el protagonisme el té en Miquel Àngel Casasnovas i es vos donarà unes dades ben interessants i dir això, que justament aquest llibre ens ajuda a descobrir aquest canvi de l'antic règim a la revolució burgesa o liberal a la nostra illa des d'una perspectiva eclesiàstica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi, per aquesta presentació. Senyor Vicari General, que me consta que ve en representació del senyor Bisbe, que li agraeix la seva presència, i a tots vosaltres per ser aquí, també a Cap Fosquet. Aquest llibre ho vaig escriure durant el confinament, va ser un dels entreteniments que vaig tenir. Me'l tenien demanat feia estona. És una col·lecció aquesta dels quaderns d'història contemporània de les Balears, que col·lega en David Ginart, amb el qual he escrit diverses coses, i jo hi tinc ja uns quants llibres. Hi tinc uns quants llibres de la crisi a Menorca al segle XIX, de l'antirègim a Menorca, i després altres sobretot sobre història econòmica, però també sobre el sexenni revolucionari. Per tant, són temes que de qualque manera alguns, ja s'hi ha referit en el sexenni, la revolució del 68, que ja havia començat a treballar que tenen punts covindants amb el tema que es presentava avui. I quan me van demanar un nou quadern, jo tenia aquest en ment, fer una síntesi de la història de Bigues i Menorca en el segle XIX. Un segle XIX que, si vos hi fixeu en la cronologia, un segle XIX estrany, 1795-1901, no es començar a 1800-1900, però això justifica la introducció. 1795, en Xavi s'hi ha referit, l'elecció del bisbat. Per tant, era un punt clau, no podíem començar en 1800 així d'entrada, tenia una coherència. 1901 és quan acaba el pontificat del bisbe Castellote i començarà després el del bisbe Torres, que ja obre pròpiament el segle XX i una nova època de Bigues i Menorca, i quan també en 1901 es havia salvat una vegada més el bisbat, sempre en perill de desaparició. Això és una altra també de les coses a tenir en compte. Aquesta diòcesi que durant 500 anys, tancats en clau, 1795, forma part del bisbat de Mallorca, que després li costa molt arrencar. I això és una de les qüestions que evidentment s'han de tractar. Bé, aquesta col·lecció, per qui no la coneix, pot ser que algú de vostès tingui algun dels quaderns, però és una col·lecció de tipus divulgatiu, per tant no hi ha referències erudites de cap tipus, simplement de divulgació, està pensat per un públic ampli, no especialitzat, amb una cultura mitjana, i sempre té diferents parts. Una primera part és el text, pròpiament del que és el llibre, una segona part, una sèrie de documents que
evidentment tenen a veure amb el que s'explica i amplien o il·lustren, hi ha textos bàsicament de l'època, i una tercera part que és una cronologia comparada, en aquest cas Menorca i el context general, i acaba amb una breu bibliografia, però una bibliografia comentada, no és una simple llista d'obres, sinó una bibliografia amb una miqueta comentada. Per tant, me diuen, és d'escriure 10.000 paraules. 10.000 paraules, de fet em vaig escriure unes quantes més i després vaig anar retant, perquè això d'entrada no és tan bo de fer, és més complicat moltes vegades fer un llibre així, que te donin un espai molt limitat per un tema que realment és ample i podries, aquest llibre podria fer 500 pàgines perfectament, per material que tinc i més, i segurament més. Per tant, clar, és d'anar a l'essència. L'essència més fer un tenedor. I a més ho has de contextualitzar, perquè no pots dir, bueno, això hi prou, sinó que s'ha de contextualitzar, no pots comptar una Menorca tot sol, és de ratllar d'aquestes qüestions més generals, que és el que fan entenedor, el que fan que això tingui un sentit, i puguem entendre que el que passa a Menorca no són coses estranyes, sinó que està perfectament connectat amb el que és història general. Per tant, a partir d'aquí vaig preparar una introducció que sobretot intenta centrar la primera part del problema, que és aquest conflicte entre l'Església Catòlica i la societat contemporània que es forma en el segle XIX. És una relació conflictiva en el sentit que passam d'una societat sacralitzada, això que els historiadors deien antirègim, a una societat progressivament secularitzada. Per tant, això crearà una sèrie de conflictes que s'allargaran amb el temps i que de qualque manera avui encara no s'han tancat del tot. I per tant, aquí ja tenim una qüestió d'àmbit general. Hi haurà sempre minories, estem parlant del segle XIX, que intentaran arribar a qualque punt d'entesa, a qualque punt de contacte, de transacció, però moltes vegades es donaran posicions molt radicalitzades. Ara ha ratllat molt de radicalització política, però això en dos nous. Els historiadors saben perfectament com era la radicalització al començament del segle XIX, que era una cosa també que Déu-n'hi-do. Però en aquest moment ens trobam que, clar, l'Església, en una situació de monopoli espiritual, no a tots els països, evidentment és el cas d'Espanya i l'Europa mediterrània en general, ara veu com el terratrèmol que suposa la Revolució Francesa va perdent ràpidament cotes de poder, d'influència, de privilegis, i que s'ha d'adaptar a una nova situació. Evidentment aquí hi haurà una reacció, això serà conflictiu, serà realment molt complex i no ens podem entretenir en entrar en aquests detalls, però les primeres dues pàgines intenta haver-hi aquest cert plantejament que l'Església veu tot això com una cosa injusta, se sent marginada injustament, perseguida, ens agrada a vegades de massa així, moltes vegades, i intenta també reaccionar. I veiem com a final del segle XIX, sobretot davant els reptes que és del protestantisme, la maçoneria, l'anticlericalisme, el nou moviment obrer, que serà molt anticlerical, el republicanisme, l'Església reacciona cap a una reacció catòlica com ha explicat molt bé en Xavi, si allà poses una capella protestant, jo davant te posaré una capella catòlica, una església catòlica, o aquí hi ha una escola protestant, jo també poso una escola catòlica davant. Aquesta contraofensiva, hi ha una premsa anticlerical, sortirà una premsa catòlica, també molt combativa, per tant es donaran totes aquestes reaccions. I és molt clar, també a final del segle XIX, aquesta reconquesta, entre cometes, catòlica té resultats, però no seran resultats totals, no tornarem ni molt manco en el punt inicial
d'aquesta societat monolíticament catòlica que ens trobarem a l'inici de tot aquest procés. A partir d'aquí, dit aquesta introducció, el llibre s'estructura en 3 parts o 3 capítols. Un primer capítol que és la difícil consolidació de la diòcesi, ho he titulat així, que agafaria des de 1795, de fet una mica abans, en el sentit que faig una mica de resum del procés d'erecció del bisbat, fins a arribar a mitjan segle XIX. És tot un procés molt complex, tenim uns quants de bisbes en aquest període, que són 6, però períodes també amplis de seu vacant. Els pontificats de mitjana són curts, els bisbes tenen permaneixen pocs anys, a més es veuen molt mediatitzats per a tots aquests conflictes de tipus polític. Hi ha el cas de, per exemple, el bisbe Díaz Merino, que molt prest, al cap de pocs anys, té problemes també amb el govern liberal en els anys 30, l'any 37 és desterrat primer a Cádiz i després a Marsella, on morirà l'any 44, i després queda a Menorca durant una partida d'anys com a seu vacant. Per tant, aquí jo també, de qualque manera, reivindico uns altres personatges, no només els bisbes, sinó que són els governadors eclesiàstics o els vicaris generals, que són un poc, moltes vegades, el fil conductor, els que permeten dur a terme una política dins la diòcesi, perquè ja dic, moltes vegades els bisbes fan relativament pocs anys. El bisbe Vila, amb tots aquests conflictes que va tenir amb el govern britànic, arriba aquí l'agost de 1798, al novembre desembarquen els inglesos, ja té problemes, sortirà de Menorca l'any 1801, és a dir, just 3 anys, 1801, per anar primer a Roma, posar la seva situació en el papa Pius VII, i després de Roma se'n anarà cap a Londres, travessant Europa per terra, de Roma, d'Itàlia, travessant de sud a nord, fins que arriba a Londres, i de Londres després diuen que a Menorca va tornar a Espanya, ja no en volen saber res, se'n va a Madrid i de Madrid l'envien a Albarrasí. Per tant, és un exemple d'un bisbe que farà molt poc temps i tindrà 1000 problemes, 1000 conflictes, alguns ja ens han dit. Juano arribarà, que és qui du més anys, me sembla que és al front de l'Iglésia en aquesta època. Juano arribarà l'any 1803, mor, el primer bisbe que mor aquí a Menorca, en gener, dia 4 de gener de 1814. Creus arribarà el 15 i se'n anarà el 19, llavors que són uns pontificats curts i també molt accidentats. Faig referència també a el que és l'organització del bisbat, com s'organitza, quin és el paper d'Esclero durant aquests anys, hi ha una mica d'anàlisi sociològica del que és esclergat en aquesta època. El que no he tingut temps, perquè no hi ha espai, és parlar, per exemple, de temes que són molt interessants, de religiositat popular o devocions, aquest tipus de coses, confraries, no dóna temps, perquè si no és un tema que queda curt, alguna cosa es diu, però queda una mica curt. Ja ho he dit, el bisbe Díaz Merino mor a Marsella el 1844 i després es planteja una cosa que ja feia estona que surava, de qualque manera, no era nou tampoc, la idea de suprimir el bisbat. Aquest bisbat que s'havia creat, tanta feina, es havia muntat aquells anys, hi havia l'amenaça de suprimir-lo. De fet, els governs progressistes, el liberalisme progressista, tenia una idea de reduir el nombre de diòcesis a Espanya. Una d'elles que estava, sí que hi era a Menorca, també a Eivissa, agafaven aquests bisbats més petits, abans es suprimien i s'afegien a un altre de més important. Al final, el concordat de 1851 garanteix la continuïtat del bisbat de Menorca i després, el 53, arribarà aquí ja el bisbe Roda, Tomàs de Roda, que també tindrà un pontificat molt curt, perquè el 57 l'envien a Jaén i morirà allà. Es cap de molt poc, just arribar pràcticament. Per tant, fins a la primera meitat del segle XIX, molt conflictiva, molt turbulenta. També quan hi ha
començament dels anys 50, quan hi ha la consolidació del bisbat, hi ha també l'eterna pugna amb Ciutadella, si els maunes ho reclamaven la mitra, volien traslladar a la seu diocesana, hi ha tot un combat publicístic molt interessant, amb el qual Josep Maria Cuadrado té una intervenció bastant decisiva, i al final el bisbat quedarà, no només se salva, ja hem dit, no es suprima, sinó que queda a Ciutadella. Semblava que després, ja amb el bisbe Mateu Jaume, aquí m'he fet un quants dels personatges que estic anomenant mos miren, el bisbe Mateu Jaume serà un que arriba és mallorquí, havia nascut a Llucmajor, havia estat secretari de diferents bisbes de Mallorca, arriba a Menorca i sembla que serà el gran organitzador de la diòcesi, perquè en aquell moment hi ha tranquil·litat, el bisbat està assegurat, sembla que la cosa funciona, i de fet ell fa una feina important d'organització, entre altres coses inaugura el seminari com a tal, cosa que ja havia deixat preparat el seu antecessor, el bisbe Roda, i semblava que la cosa funcionava bastant bé. Però esclata aquesta revolució, la gloriosa revolució de 1868, en la qual un eclesiàstic, el que deia també en Xavi, no és monolítica. Tindrem un canonge que no només era liberal, és que era el jefe del partit liberal a Ciutadella, un canonge gallec, Camilo Mojón, té un personatge que jo sempre he trobat fascinant, una biografia interessantíssima que un dia tal vegada acabaré de reconstruir, i trobareu una foto en el llibre, que aquesta revolució que desferma, en fi, totes les forces que hi havia acumulades d'una societat que s'havia anat modernitzant i que apareix aquí, apareix de cop i volta el protestantisme, amb aquesta capella protestant que munta Tudurí de la Torre a Mó, apareix la maçoneria, no apareix que la maçoneria ja hi era, lògies masòniques antes, però ara que farà una gran força, el republicanisme federal de tall antiliberal, apareix el moviment obrer, per tant, l'Església aquí està altra vegada a la defensiva. Quan pensava que la cosa s'havia normalitzat, començava a conviure amb un estat liberal moderat, en època d'Isabel II, ara altra vegada tot es romp. I Jaume, el bisbe Jaume, no té un caràcter fort, és un caràcter més que, en fi, que tot això li venia molt gros, no era un bisbe combatiu, per dir-ho d'alguna manera. De fet, quan acaba aquest període, que acaba ja amb el fracàs de la Primera República, i allà la restauració borbònica amb Alfons XII, la nunciatura considera que el bisbe Jaume no és l'home adequat per estar al front de Menorca. L'envien a Mallorca, la seva terra, que de fet és un ascens, de passar de Menorca a Mallorca, però el canvi ve sobretot motivat perquè aquí ens falta un altre personatge molt més enèrgic per iniciar aquesta, diríem, contraofensiva catòlica. Aquest altre personatge també el tenim aquí, el bisbe Mercader. Manuel Mercader, ja rotllo. Per tant, ja ara venen una sèrie de bisbes, Mercader, el bisbe Comes, i després finalment el bisbe Salvador Castellote, que marquen el darrer quart del segle XIX, que és l'altra part, que és el tercer capítol del llibre. També veiem com acaben d'organitzar la diòcesi a nivell parroquial, evidentment entremig arreglem d'altres coses, arreglem de la desamortització eclesiàstica i com afecta Menorca, etc. També hi ha algun apartat dedicat, molt breu, no ens podem estendre, la transcendència cultural de l'Església, també la Menorca del segle XIX, aquest darrer període també molt interessant perquè apareixen aquí noves congregacions,
algunes que venen de fora i alguna que apareix de dins, com són les carmelites que crea el pare Palau, que funda el pare Palau. Per tant, és una història, crec que el bisbat de Menorca durant el segle XIX, molt rica, molt densa, que no és una diòcesi tranquil·la, és que és una diòcesi petita. Penseu, Menorca comença el segle XVIII amb poc més de 30.000 habitants, comença el segle XIX amb poc més de 30.000 habitants, arribam a 1900 amb 40.000 habitants. No estem parlant d'un gran bisbat, però és un bisbat complicat. Segur que algunes diòcesis de l'Espanya interior eren molt més tranquil·les, en el bisbe no hi havien gaire problemes, però en canvi venir aquí volia enfrontar-se amb una sèrie de problemàtiques que aposta Castellet, que jo després a les conclusions de que Menorca va poder considerar d'alguna manera com un petit laboratori en què es dona aquesta confrontació entre l'Església Catòlica i la seva trajectòria secular. Jo a vegades ho he comparat a l'Església Catòlica com aquells enormes superpetrolers que aturen motors i encara tenen una inèrcia i necessiten un espai enorme per virar. No és com aquell petit vaixell maniobrer que es mou, és una història bimil·lenària, i això, de qualque manera, davant les novetats, primer ja anem a veure què és això. Però clar, això es confronta amb una societat que està evolucionant molt ràpidament i d'aquí surt el conflicte. Per tant, això és el que veiem a petita escala a Menorca, amb una societat relativament moderna, plural, diversa, amb una estructura econòmica que té poc a veure amb de l'Espanya de l'època, amb una indústria en aquell moment, un comerç, unes classes burgeses sobretot a Mo, però que també van apareguent a Ciutadella. Per tant, una societat també ideològicament cada vegada més plural, que està clar, aquí sorgirà el conflicte, però també tindrem, i no ho deixant de banda, també enredam, tindrem intel·lectuals catòlics, Ruiz i Pablo, Quadrado amb la seva enorme influència des de Mallorca, però que influeix molt aquí, el doctor Camps. Per tant, hi haurà la figura també de l'intel·lectual catòlic, hi haurà la premsa catòlica, hi haurà també molta efervescència, un autèntic moviment catòlic que es va forjant i que després tindrà continuïtat ja en el començament del segle XX. Per tant, intentar resumir tot això, ja dic, en unes 18.000 paraules, que és el que té el llibret, tenint en compte que he de deixar un espai per tota una sèrie de documents, només per dir-ne que són 9, jo he intentat que siguin molt representatius. El primer és un fragment de la butlla d'erecció del bisbat, la butlla Ineffabilis Dei, de Pius VI, de 1795. El segon és a partir d'un article interessantíssim, que té ja molts anys, però que és de Joana Gomila sobre la desamortització eclesiàstica a Menorca. He fet un petit extracte per donar unes xifres del que representa la desamortització. El tercer és per donar un cert tast del que eren les cerimònies litúrgiques, que està tret del llibre d'en Xavi, del dietari d'en Josep Sancho, de la parròquia de Mo, les exèquies per la mort del rei Ferran VII el 12 de novembre de 1873, una litúrgia tremenda, hi havia música, processons. Hem parlat del tema del debat de la seu episcopal, per tant aquí hi ha també un fragment, en aquest cas de les raons que al·leguen els maonesos per traslladar la seu episcopal. Apareix també d'alguna manera, ja dic, el laicat catòlic, el protagonisme dels laics, i he elegit aquí un fragment del llibre commemoratiu que explica la fundació de les conferències de Sant Vicenç de Paül a Ciutadella l'any 1857, en els quals els promotors va ser Josep Maria Quadrado.
També sobre la premsa catòlica trobareu de la primera publicació catòlica, que és el setmanari La Verdad, que apareix l'any 1869 per oposar-se també a aquests nous moviments laïcistes i anticlericals, que el seu promotor i director i tot era en Francesc Cardona i Orfila, també un capellà, però també publicista, però també un dels més destacats naturalistes de Menorca del segle XIX. Per tant, aquí posem un poc diari d'aquest setmanari. El protestantisme també hi és present a partir d'un fragment de Marcelino Menéndez y Pelayo, que fa referència a la història dels heterodoxos espanyols en aquesta situació a Menorca, i apareix també la preocupació social ja arran de la Rerum Novarum de Lleó XIII, i com se comença a aplicar a Menorca ja en temps, al final del pontificat del bisbe Comas, després el breu període del bisbe Castellote, del qual posa un fragment d'una pastoral referida a això, i després serà més clar ja el catolicisme social ja en temps del bisbe Torres, ja començat al segle XX. I finalment el darrer document hem parlat de les congregacions religioses, algunes d'elles dedicades a l'ensenyança, evidentment feia referència als texts, als salesians, a la Salle, també en aquest cas el text que he triat és l'establiment de les religioses de la companyia de Maria Ciutadella l'any 1891 a partir d'un fragment del butlletí oficial del bisbat, que en fa una petita crònica. Per tant, això és un poc el llibre, ja dic que he intentat que sigui entenedor i poda llegir, com faig sempre que faig públic per un públic ample, i us convido a la seva lectura per conèixer una mica totes aquestes el paper de l'Església fonamental, evidentment, dins també la Menorca del segle XIX en aquest moment de fortes turbulències. Quan nosaltres deim del nostre temps és complicat, que ho és, però penseu que també hi ha hagut altres períodes complicats i amb més encert o no tan encert també des de l'Església Catòlica, sempre fent un discerniment a partir del que era la cultura de l'època. Quan jutgem aquesta gent, jutgem-los, per favor, amb els paràmetres del segle XIX, no amb els del segle XXI, perquè si no, no entenem res. Per tant, és evident que ells pensaven d'una certa manera, que ara hi podem estar d'acord o no, o d'acord en segons quines coses i segons quines direm feien disbarats, segur, però pensem que ells interaccionaven a partir d'un moment històric que no és exactament el nostre. Moltes gràcies. Si voleu demanar res, encantat de poder respondre, si ho sé. En Paper Curí Benuan és un d'aquests governadors de la diòcesi, jo crec que el tenc com un dels personatges fonamentals. Jo crec que n'hi ha alguns, sobretot a la primera meitat del segle XIX, però també en podien treure algun de la segona, però a la primera meitat del segle XIX, Paper Curí és un, Ignasi Pujol, és el primer vicari general. Ignasi Pujol ja era vicari general en temps dels bisbes de Mallorca, en temps del bisbe Bernat Nadal, era mallorquí. I és el pont entre Bernat Nadal, bisbe Vila i el bisbe Juano. Un altre personatge fonamental, Miguel León de Mendiola. Hi ha un retrat a l'Ajuntament. A l'escola de l'Ajuntament hi ha un retrat. No us hi heu fixat mai, però si pujeu allà el veureu. León de Mendiola va venir molt jovenet amb el bisbe Juano, era de la parròquia de Sant Lorenzo de Madrid, on en Juano va ser rector antes de venir a Menorca i ja ho va dur amb ell, era un jovenet, el va ordenar cap allà aquí. Va ser canonge, primer paborda, hi havia en el capítol hi havia 4 pabordes, és un dels tants, després va ser canonge i era el secretari de cambra del bisbe, juntament amb un nebot del bisbe Juano, Manuel Cillero. I és un altre d'aquests fils que ens du a travessar diferents bisbats. Felip Queimaris, també ens mira. Un altre,
dels personatges imprescindibles. A vegades ens fixem amb els bisbes, però aquests que estan a segona o no tan segona fila són personatges imprescindibles per entendre el funcionament de la diòcesi. Per si tampoc heu acudit l'anomen, però tampoc, ja dic, no puc entrar massa en detalls. Originaris del castell de Sant Felip i per ser l'altre dia vaig trobar fins i tot la casa on vivien de Serrabal. Serien de Serrabal. S'ha extingit, aquesta família s'ha extingit. Governador eclesiàstic, quan és desterrat el bisbe Díaz Merino. Per tant, entre el 37 fins que no arriba el bisbe Roda al 53, paper Alcudís és qui no la diòcesi. Fonamental. Pregunta, a Eivissa hi havia un bisbat diferent en el mateix temps que a Menorca? Sí, a Eivissa es va crear el bisbat a 1782, fins i tot antes que a Menorca. El que passa és que així com Menorca havia depengut durant 500 anys de Mallorca, Eivissa depenia de Tarragona. Per motiu de quan hi va la conquesta en el segle XIII, no explicaré els detalls, però es va segregar el bisbat de Tarragona en 1282. El primer bisbe va ser Manuel Batlle la Sierra, un personatge molt interessant de la il·lustració. Il·lustrats d'aquella època, hi havia també eclesiàstics il·lustres, Batlle la Sierra era un, i després va ser bisbe d'Astorga, va ser inquisidor general, temps de Carles IV, un personatge interessant. Bé, el que passa és que Eivissa sí que va ser un d'aquests que es havia de suprimir i s'ha agregat a Mallorca d'acord amb el concordat de 1851. El que passa és que no es va acabar de suprimir mai formalment. Hi havia el que es deia un governador eclesiàstic. No tenien bisbe propi, però hi havia un governador eclesiàstic i de qualque manera es va mantenir la idea de bisbat. I després es va recuperar ja entrat al segle XX. De fet, el bisbe Joan Torres, que va ser bisbe de Menorca, ja ho he dit, a 1901, ja tenia prou experiència perquè havia estat governador eclesiàstic d'Eivissa antes de venir aquí a prendre possessió del bisbat de Menorca. En el mateix moment es discuteix diverses diòcesis. De fet, per exemple, Albarrasí o Albarracín, on va anar a parar el bisbe Vila, va ser una de les diòcesis que van quedar agregada a Terol, i ara ho és Terol-Albarrasí. Va desaparèixer. No, hi havia una reordenació del mapa eclesiàstic. Si no record malament, hi havia, cap a 1800, hi havia 8 arquebisbats a Espanya, 8 arquebisbats i 49 bisbats. I el mapa és que ja no se'n va fer cap més, després ja començament de segle XIX, per totes les turbulències polítiques que hi va haver, i quan som en els anys 30 i 40, el règim liberal vol suprimir el bisbat. Hi haurà un altre moment en què també es va arribar a suprimir el bisbat de Menorca, no ho he dit, però també va ser durant la revolució del 68, que també va estar en perill de... Bueno, no es va arribar a aclarir, perquè a més el règim liberal va rompre relacions amb la Santa Seu, i en fi, va ser... També no hem de perdre de vista allò que es va dir la qüestió romana, en aquell moment, 1870, quan se culmina la unificació d'Itàlia, quan el papa perd el poder temporal d'aparèixer en els estats pontificis. Llavors que és un període que déu-n'hi-do de turbulent, ara que deia que passen moltes coses, però aquestes també passaven. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, moltes gràcies per haver vingut. I ho deixem aquí. Sí? I no es preveuen canvis, que jo sàpiga. Molt bé, moltes gràcies.